nois, ja acabem l'any i seguim igual que fa un segle. Treballant tot el dia i sense cura ni misèria. Tu no tens cap anècdota amb la teva besàvia? Ostres, sí, em va explicar com era tot abans i mare meva. Fa res que han proclamat rei d'Espanya Josep I de Bonaparte i ja hi ha hagut afusellaments. D'aquí poc hi haurà una nova Constitució. Montserrat, en saps alguna de la teva àvia? Sí, em va explicar sobre les sortides de la fàbrica. Ara està regnant Ferran VII. Sabeu què ha fet? Ha abolit la llei sàdica i ha signat la dramàtica sanció. És veritat, ja no poden governar les dones. I a més va posar les costes. El meu avi em va explicar sobre l'expansió dels vapors a l'any 1830. La meva àvia em va explicar sobre la regència de Maria Cristina. Te'n recordes quan l'any 34 només van votar 4 gats i van haver-hi les bullangues? Clar que me'n recordo, dona. Només fa un any que tenim la nova Constitució, però m'agrada molt més, pel seu caràcter liberal. Doncs sí, amb la regència de Maria Cristina hi havia molt poca gent que podia votar, però després, amb Isabel II, aquesta gent va augmentar. És veritat, el meu pare em contava dites sobre això. Heu anat ja al primer ferrocarril espanyol? Diuen que és molt ràpid. No, jo he anat a la primera via ferroviària de Barcelona a Mataró. Amb el que van perdre molts calés. Sí, per això van haver de desamortitzar les terres. Ostres, doncs ara que parles de ferrocarrils, jo el vaig agafar fa poc per anar a visitar la meva àvia a Madrid. Doncs amb la tonteria dels ferrocarrils, l'any 68 va haver una revolta i van fer fora Isabel II. Guaita, tu heu escoltat que acaben de donar un cop d'estat a les Corts? Això ve de la rotació entre els partits conservadors i els liberals, i de la Primera República. Sí, dones, i encara que estem a la guerra de Cuba. El meu marit va marxar fa poc i mireu com estic. El meu pare no va tornar de Cuba. Sort que Alfons XII va posar la pau amb el pacte del Pardo, que si no... És veritat, ell va començar a regnar poc abans que nosaltres haguéssim nascut. Mireu, ja portem 20 anys amb la mateixa Constitució i espero que sigui l'última ja. Doncs sí, i ara comencem una nova guerra de Cuba, i també espero que sigui l'última. I amb aquesta Maria Cristina cada cop hi ha més topinades. Doncs sí, menys mal que tenim sindicats. Bueno, nois, jo me'n vaig, que haig de cuidar de la canalla. Sí, jo també. La dona m'espera. Bona entrada al ball, nois. Sí, bon bon any. any. Espérate, que se me acaba de olvidar lo mío. Vale, ya está, ya me lo tengo. Ja? Vale. 3. No, 3 no, espera. Jo no et miro, 34 van a... Guaita, tu, heu escoltat que han donat... Heu anat... Mireu, ja portem 20 anys amb la mateixa Constitució. Mireu, ja portem 20 anys amb la mateixa Constitució. Ja? Ah, vale. Espera, espera. Pues déjame que me
¿Cómo empezaba? Hi va haver un 0,05 de la població i dejo el tant per cent. Heu anat ja amb el primer ferrocarril hasta... Bé, ja m'he trobat. Da igual, sigue, sigue. Heu anat ja amb el primer ferrocarril espanyol? Diuen que és molt ràpid. Dios, encara que acabe. Otra. Perdón. Adéu.